Baixada de sous a la Casa del Rei. Aquest 2015, Felip VI cobrarà 234.204 euros bruts, 58.000 euros manco dels que cobrava son pare com a cap de l'Estat i tres vegades més del que cobra Mariano Rajoy. El president del govern espanyol també el supera el rei Joan Carles, que a partir d'ara cobrarà 187.000 euros. La reina Letícia rebrà 128.808 euros i la reina Sofia poc més de 105.000 euros. Enguany, les infantes Helena i Cristina no rebran cap assignació de l'Estat perquè ja no formen part de la família reial. Aquests salaris, que enguany suposaran 656.000 euros, surten de la partida que el pressupost general de l'Estat destinen cada any al rei pel sosteniment de la seva família i la casa, i que el monarca distribueix lliurement. El pressupost global de la Casa del Rei d'enguany és de quasi 7,8 milions d'euros. La informació s'ha publicat a la web oficial, en què la Casa del Rei també informa que ha conclòs la donació de l'herència de l'empresari menorquí Juan Ignacio Balada a la Fundació Hespèria de Menorca. Ja s'hi han destinat 368.000 euros i els 300.000 que encara estan pendents es donaran com a molt tard l'any que ve. Entre l'herència que varen rebre l'any 2009, quan encara eren prínceps, també hi ha diverses propietats com la farmàcia Llebrers, que continua tancada. Fins ara, de l'edifici només s'han retirat els mobles i les peces que s'han de restaurar. Els reis han pagat quasi 700.000 euros d'imposts de successions.